Hem obert un expedient sancionador amb una proposta de sanció per valor de 7,9 milions d'euros a les principals operadores de telefonia pels augments unilaterals de preus que han dut a terme. Telefònica, que acumula un import més alt, amb poc més de 5 milions d'euros, seguida de Vodafone, gairebé més d'1,5 milió d'euros, i Orange amb 1.130.000 euros.